Hola, molt bona nit. El titular ens indica de moment que continuem amb un oratge estable de calor, temperatures que demà baixaran lleugerament cap a l'interior, però en vista al cap de setmana, atenció perquè dissabte les temperatures màximes en molts punts superaran els 35 i fins i tot els 40 graus de màxima, com de seguida veurem. Per tant, un dia de molta calor el que tindrem dissabte, l'inici del cap de setmana. I demà, atenció, perquè també de nou tornarem a tindre tempestes cap a l'interior de Castelló, com la que hem tingut esta vesprada cap a la zona de Sant Joan de Penyagolosa. També ara veurem les imatges. De moment, continuem parlant dels incendis forestals, ja està controlat el de Tavernes, però observen les imatges encara del matí de l'incendi d'Artana. En aquest cas, encara les cendres afectant gran part del nostre territori s'han estès cap a la zona sud i fins i tot este matí hi havia cendres a la zona marítima davant del nord d'Alacant. Cendres també que han provocat, en aquest cas després per la nit, en el moment en el que cauen alguns problemes en alguns pobles d'interior, però vegen vostès encara les imatges del dia d'avui, tot i que els treballs estan sent molt intensos cap a la zona de l'incendi forestal. Observen la zona de l'incendi entre Artana, Betxí i Onda, ha sigut la zona en la que s'ha estès tota la part més destacable. Se va iniciar cap a la zona est i ha avançat cap a l'oest i cap al sud amb una extensió molt significativa, i així veiem l'evolució en els diferents moments. En els últims moments la front que hi havia cap al sud era el més actiu, però observen la gran extensió que ha abarcat. Malauradament, en aquest cas, com sempre, davant de qualsevol fum, telefonen ràpidament al telèfon 112, perquè sempre el primer moment és el més important i en el que millor es poden fer aquestes tasques d'extinció. Moltes imatges i fotografies dels treballs que s'han dut a terme al llarg del dia d'avui, sobretot els mitjans aeris i, com no, els mitjans terrestres, que són els que es juguen la vida contínuament, tots ells, en aquest cas, en els treballs d'extinció. Fotografies mostrant també el desastre que hi ha i la tristor que ens provoquen aquestes imatges, amb unes temperatures que, com comentem, demà no seran tan altes, però sobretot en vista al cap de setmana les temperatures pujaran de manera notable. Esta és la part, en aquest cas, les imatges del front sud, que és el que ha sigut més actiu al llarg de la vesprada, les imatges que ens arriben de diferents punts del territori, i aquestes són les imatges d'ahir de Tavernes, el que es va iniciar una miqueta abans de la mitjanit i que, com comentem, afortunadament ha estat controlat al llarg del dia d'avui. Imatges també que mostren, en aquest cas, les tasques d'extinció en aquesta zona de Tavernes. I també este matí hi havia una altra columna de fum que moltes persones pensaven que era un incendi forestal. És un incendi, en aquest cas, esta columna de fum de la zona de l'olleria industrial, però que també es comentaven des de l'olleria que, en aquest cas, moltes persones treballaven en esta nau industrial i, per tant, sempre també provocarà molts problemes. Imatges de Morella, perquè els núvols que s'han vist avui cap a la zona nord de Castelló sí que han deixat precipitació de manera molt local. A Morella no, però el núvol que es veia des del litoral de Castelló fins i tot del nord de València, en aquest cas, este no era un pirocúmul, este era la tempesta que estava descarregant cap a Sant Joan de Penyagolosa i que ha descarregat uns 10 litres per metre quadrat. Per tant, tempesta activa que demà podrà tornar a repetir-se. I observen també del matí les imatges més cap al sud, fins i tot cap a Altea. La eixida del sol travessava eixa cendra que fins i tot arribava cap a la zona nord d'Alacant de l'incendi d'Artana. Imatges d'Alfara cap a l'interior, imatges de cel ras, de temperatures altes en zones d'interior que avui han superat els 35 de màxima, i la temperatura de la superfície de l'aigua del mar que estos dies es manté al voltant dels 25-26 graus. Les imatges de l'incendi, fins i tot des de l'espai, es podia observar tota l'extensió de la cendra, i així veiem com de l'incendi d'Artana fins i tot s'allargava cap a la zona sud i arribarà a afectar entre les Illes Balears i el litoral mediterrani, i aquest vent que està bufant per damunt de 1.000 metres de nord-oest estendir aquesta cendra. I així veiem el núvol este, que és la tempesta que ha descarregat puntualment entre les 6 i les 7, després s'ha desfet i que és la que ha deixat aquests 10 litres cap a la zona de Sant Joan de Penyagolosa, estació meteorològica instal·lada per l'Associació Valenciana de Meteorologia, AVAMET. Les imatges de satèl·lit en tot el canal infraroig, el que mostren és pocs moviments destacables en la península, però ja veiem les nuvolades que han crescut esta vesprada cap a Terol i l'interior de Castelló, i que demà, amb l'arribada d'esta xicoteta front, es reactivaran i, per tant, demà de vesprada sí que hi haurà més moviment en les zones de muntanya. Les temperatures màximes d'avui les repassem de nord cap a sud, valors que han superat cap a la zona de Castelló pràcticament els 30 a tota la província, Sant Joan de Moró, Morella, El Toro, 31-33 graus, Toràs, Benicarló, Castelló, màximes entre 30 i 31. Més cap al sud, a la província de València, els valors han sigut més destacables. Valors que han arribat als 37 a Anna, Ontinyent, Carrícola tenia 38, Caudete 36, Gandia 35, Jalance també 35, València 30 de màxima. I per últim, de la província d'Alacant, també valors que han superat els 35 a Pego, han arribat als 36, Xaló, Villena han tingut 34, Alacant, El Pinós 33 i Torrevieja 30.
La situació prevista demà al migdia, en superfície, el que mostra és que l'anticicló s'acosta, però no acaba d'abraçar-nos del tot, i aquesta xicoteta línia d'inestabilitat que hi ha a la zona nord-est peninsular afavorirà amb el calfament del migdia que els núvols puguen créixer en les zones de muntanya entre Terol i Castelló. Per tant, amb aquesta evolució, la probabilitat de que demà tindrem precipitacions, observen que on és més destacable és cap al nord-est del Pirineu i la següent zona just entre Terol i Castelló, per tant, de nou tornarem a tindre alguna tempesta molt local. Temperatures, l'evolució prevista els pròxims dies. Això és l'observatori de Xàtiva, la temperatura normal del mes de juliol, la pujada que hem tingut, la baixada que tinguérem, una màxima de 26 graus el dia 13, i observen el que tenim previst a partir de dijous i divendres. Es preveuen màximes de 44 graus a Xàtiva, a l'ombra, dissabte. Molta calor la que tenim per davant, cap al litoral de València, valors per damunt de 36-37 graus. Per tant, calor d'estiu, calor forta la que en tindrem l'inici del cap de setmana. En els mapes de símbols el que ens mostren demà bàsicament és solatge estable del matí, algun núvol cap a l'interior de Castelló, encara les cendres deixaran mala visibilitat en zones de font des del Castelló, bàsicament vent fluix de vesprada, creixement de núvols i alguna tempesta cap a l'interior de zona de Castelló i Terol. Localment podrien ser intenses, però en principi a soles afectant aquest sector. Els següents dies de la setmana, bàsicament, el que tenim és temperatures sense canvis, oratge estable, de vesprada creixeran núvols en zones de muntanya i, com comentem, la notícia més important serà la calor que en tindrem dissabte amb una entrada de vent de sud-oest que provocarà màximes per damunt de 35 graus al litoral i per damunt de 40 graus a l'interior de València i també d'Alacant. Per tant, molta atenció amb les temperatures que tindrem dissabte. Acabem amb el recordatori de l'eixida i de la posta de sol. Recorden, en aquest cas, per exemple, a Castelló l'eixida a les 6:54 i la posta a les 21:18. I també avui un altre recordatori. Si ara, d'ací 20 minuts, miren per la finestra, podran veure l'estació espacial. Evidentment, no la veuran l'estació espacial tan gran. En aquests moments hi ha 6 astronautes que li fan a la Terra una volta cada hora i mitja i el que veuran serà el reflexe del Sol en els seus panells solars. Per tant, el que veuran serà un punt en moviment que travessarà el nostre cel. Moment per a observar-ho. Hem de mirar cap al sud, veuran Saturn i Mart entre les 11 menys 10 i les 11 en punt. Per tant, a les 11 menys 5, recorden de mirar al cel cap al sud i veuran el punt en moviment com apareixerà i passarà per damunt del nostre cap i se n'anirà cap al nord. Per tant, és un moment de poder veure, brillarà molt i serà molt ben identificable i aquest punt blanc. Recorden, entre les 11 menys 5 aproximadament, una miqueta abans, començarem ja a mirar cap al sud. Acabem amb fotografies, imatges i fotografies dels incendis que esperem puguem donar millors notícies a partir ja de demà. De moment, oratge estable, sol, demà tempestes cap a l'interior de Castelló i temperatures més altes en vista al cap de setmana. De moment és tot. Que passen una molt bona nit.